Doncs benvinguts a tots a la primera sessió del cicle de debats sobre la nova mobilitat als municipis, la teva opinió suma. En aquesta primera sessió a les comarques gironines debatrem sobre l'educació viària i presentarem els resultats de l'enquesta Nova Mobilitat. Una enquesta realitzada el mes de juny des de l'Associació Prevenció d'Accidents de Trànsit i l'Institut Opinòmetre, on s'ha recollit l'opinió dels ciutadans sobre els nous reptes en mobilitat que implica aquesta nova normalitat derivada de la Covid. Pels que no coneixeu la PAT, és l'entitat que ha organitzat aquest cicle de debats i res, dir-vos que va ser fundada el 1968. És una ONG declarada d'utilitat pública que treballa des de fa més de 50 anys amb l'objectiu de reduir les persones afectades per sinistres de trànsit. L'objectiu final és aconseguir 0 víctimes en la mobilitat. A més, l'entitat participa en el Pacte per la Mobilitat de diferents ajuntaments, aportant idees, generant debat, demanant compromís als municipis per millorar la seguretat viària, entre moltíssimes altres tasques. Centrem-nos, però, en la sessió d'avui i és que tots els presents heu realitzar preguntes al xat. Us volem avisar ja de bon principi perquè ho tingueu en compte al llarg de totes aquestes ponències que ens oferiran els nostres conferenciants. Aquestes preguntes les plantejarem al debat final i també serà durant el debat on podreu intervenir aquells que ens esteu seguint, fent aportacions, preguntes als ponents, les intervencions que considereu necessàries o que us vingui de gust. Us demanem, però, i això sí que és important, que durant les exposicions que facin els nostres conferenciants mantingueu el micro silenciat. Esperem que tots els nostres participants en aquest debat treguin els seus micròfons. Moltes gràcies. Doncs comencem la primera de les 3 sessions sobre la nova mobilitat, aquesta a comarques gironines. Obrim la sessió amb la presentació dels resultats de l'enquesta que us comentava al principi. Per fer-ho, ens acompanya Alicia Corduras, tècnic sènior a l'Institut Opinòmetre. Endavant, Alicia. Què tal? Molt bona tarda. Encantada d'acompanyar-vos i de presentar-vos un resum dels resultats més destacats d'aquesta enquesta per a la nova mobilitat. Les preguntes més importants que nosaltres volíem respondre amb aquesta enquesta a través de la vostra comanda és quines són les actituds que pensa adoptar la població en quant als seus hàbits de mobilitat en aquesta nova etapa. Llavors, l'enquesta ens mostra les tendències que hem pogut captar. Ara bé, heu de tenir present que aquesta enquesta s'ha fet al juny, de manera que ja han passat alguns mesos i les declaracions d'intencions de les persones participants ara es veuen enfrontades a la realitat. Per tant, és una enquesta que, degut també a les circumstàncies de la pandèmia, s'ha fet online i en la qual s'ha captat una participació de 1.200 persones. És una mostra, per tant, que no ha estat dissenyada segons els cànons tradicionals de les enquestes estadístiques, però malgrat tot podem dir que és una mostra força representativa perquè hem captat especialment casos de les comunitats autònomes més poblades d'Espanya, com són Madrid i Catalunya, que representen un 70% de la mostra, més un 14% d'Andalusia i en la resta de regions representaríem un 16%. Diguem que el que és la distribució dels entrevistats ha estat força equilibrada pel que fa al gènere, de manera que hem captat un 49,1% d'homes i un 50,9% de dones, i que ambdós gèneres han mostrat un nivell molt similar d'interès pel tema. Ara bé, sobretot hem captat més
entrevistats i responents d'entre 25 i 44 anys, que s'aproxima a un 40% dels casos, i també han mostrat força interès a les persones de 65 i més anys, que pràcticament s'han apropat a un 20% de la mostra. El nivell educatiu de les persones que han participat és de mitjana alt, de manera que són opinions bastant fonamentades si tenim present que persones que tenen aquest nivell educacional. I per una altra banda, també hem captat una major participació en aquelles ciutats que tenen 100.000 i més habitants, és a dir, les més grans d'Espanya, de manera que aquesta part de la mostra ha representat quasi un 71%. I en aquestes ciutats és on la complexitat de la mobilitat s'intensifica més, sent més inferior a ciutats intermitges d'entre 10 i 100.000 habitants, que representarien prop d'un 18% de la mostra, i després dels petits municipis de fins a 10.000 habitants que ens han aportat un 11,6% de la mostra. I ara ja sí, passem a lo que són els resultats. La gran pregunta, quines intencions han mostrat els enquestats sobre diversos aspectes relacionats amb la seva mobilitat per afrontar els reptes d'aquesta nova etapa? Doncs en principi podem dir que les intencions són força bones. Pel que fa, per exemple, a la utilització del vehicle privat, del vehicle propi. I en principi, mentre les persones estaven sortint del confinament, es pot veure que pràcticament un 58% de les persones declaren que tenien intenció de reduir l'ús de vehicle privat, mentre que un 32,5% no pensava fer aquesta reducció i un quasi 10% no ho sabia. Evidentment, hi havia moltes incògnites i està clar que tots ens agradaria viure en ciutats més amables i tenir menys problemes tant de contaminació com d'accidents. Però després ve la tornada a aquesta nova etapa de normalitat que ve marcada per molts factors, un dels quals, com veurem, és la por al contagi, que pot fer que aquestes intencions quedin per sota quan es comparen amb els riscos d'abordar el transport públic si està massificat. Per tant, la població espanyola mostra una tendència moderadament positiva cap a la reducció dels desplaçaments en vehicle propi en aquesta nova fase. I dins d'aquest percentatge que s'apropa al 58%, diríem que la disposició positiva és més elevada, una mica més elevada, entre les dones si ho comparem amb els homes. I també entre aquelles persones que tenen 65 i més anys, que quasi, com veieu, dupliquen les seves intencions als joves d'entre 16 i 24 anys. Aquesta major sensibilitat per part de la dona també pot venir condicionada per al tipus de desplaçaments que hagin de fer depenent de les seves feines. A vegades hi ha més homes involucrats en el que són transports i a més que tenen que fer també més desplaçaments inclús a les seves bases de partida o a feines que estan relativament més lluny de la llar que les de les dones. Tot això és una mica especulatiu, però més o menys pot respondre a una certa realitat. D'altra banda, entre aquests factors que hem dit que condicionaran aquestes intencions, el primer de tot està, per suposat, l'evolució dels contagis a cada zona i municipi i la intensitat d'adopció del teletreball, ja que abordar els transports públics massificats pot suposar per a algunes persones un repte enfront d'agafar el seu propi vehicle i establir com una mena d'ampolla on puguin sentir-se més segurs. D'altra banda, pel que fa a la utilització d'altres mitjans de transport no contaminants, com pugui ser la bicicleta, els patinets i similars, doncs, curiosament, hi ha més persones que pensen reduir-ho, que és un 46,5%, reduir la seva utilització, que no pas mantenir-lo o augmentar-lo, que ens quedaríem amb un 44,6%. Pràcticament podríem dir que és meitat i meitat, però sorprèn, doncs, en aquestes condicions on aquests tipus de vehicles també
faciliten una mica la distància social, el no incrementar més la seva utilització. I pràcticament un 9% no sap el que farà. Per tant, aquesta opció d'utilització d'aquests vehicles encara no arriba als nivells d'algunes altres ciutats europees. I dins de la declaració d'intencions, la dona sembla menys propensa que l'home, estaríem amb més de la meitat de la població femenina, que no pas l'home, que es queda amb un 32,5% de no utilitzar aquests mitjans de transport. La gent de més de 65 anys també mostra un percentatge molt elevat de no utilització que supera el 75%. I, paradoxalment, la gent que resideix en petits municipis també dona un resultat bastant elevat, tot i que hem dit que la gent més gran també resideix en aquests municipis, per tant, podria haver un factor d'interacció entre aquestes dues variables, l'edat i el residir en municipis més petits. Per tant, hi ha una preocupació per al contagi a l'hora de fer servir el transport públic i hi ha un 61% de la població que declara aquesta preocupació. I dins d'aquests, els més joves de fins a 24 anys, un 70%, estan més preocupats que la gent gran, que només arribaria a un 48%. També aquesta preocupació augmenta de manera lineal a mesura que ho fa la grandària de les ciutats. Per tant, es manifestaria una preocupació en un 50% dels habitants de les petites, un 56% a les intermitges i un 64% a les grans. La intenció d'augmentar els desplaçaments a peu és elevada, arriba pràcticament a un 60% i només un 34% mantindria els mateixos i hi ha un 5% entre els que els reduirien o no ho saben. La intenció de fer aquests desplaçaments a peu augmenta amb la grandària de les ciutats perquè a les petites aquesta pràctica evidentment ja està molt més estesa i es mantindrà. Quina percepció té la gent sobre la preparació de les ciutats per facilitar la distància social? Doncs, com veiem, l'opinió ha quedat completament dividida. Un 50% opina que la seva ciutat està preparada per afrontar aquest repte, mentre que un altre 50% pensa que no. Llavors, els joves són més crítics sobre aquesta qüestió i les persones més grans es mostren més optimistes. També la grandària de la ciutat és un factor condicionant en aquest sentit i per suposar les seves característiques urbanístiques, ja que entre els obstacles més grans que es poden percebre estan que les voreres no són prou amples, que hi ha molts obstacles entre mig d'elles, que hi ha moltes terrasses, mobiliari urbà i molta coincidència de molta afluència de persones en horaris d'anar al treball, de sortir del treball, de fer passejos, de compres. Llavors, en general, la percepció és que no és fàcil poder assolir la distància social recomanada tal com són en aquests moments les nostres ciutats. D'altra banda, el confinament sí que ha resultat unànimement en una opinió de que les ciutats han guanyat en qualitat ambiental, la contaminació ha disminuït molt, la neteja s'ha mantingut molt més a les ciutats i a les grans ciutats és on més s'ha notat aquest impacte. Llavors, un 81% ha arribat a afirmar que al seu municipi, a la seva ciutat, hi havia menys contaminació arrel del confinament. I és un problema el de la contaminació que preocupa a una molt elevada proporció dels ciutadans. Aquesta proporció arriba al 83% i la proporció era més elevada quan més gran era la ciutat. Més reduïda és la preocupació, però això no vol dir que sigui inexistent ni molt menys,
pels accidents de trànsit, que era un tema molt impactant per un 30% de la població i una preocupació o més discreta en el cas d'un 50%. Aquestes xifres són molt més amortiguades en el mitjà rural. Llavors, de tots aquests resultats es desprèn que tenim una oportunitat per canviar la mobilitat a l'etapa de nova normalitat cap a uns hàbits més racionals i sostenibles. Un confinament obligatori ens ha demostrat que realment les ciutats es recuperen i pel que fa al medi ambient i que realment tots nosaltres ens podem plantejar una reducció de la mobilitat i de cenyir-la molt més a el que és el nostre entorn quan és necessari. Per tant, això vol dir que tots nosaltres, tots els ciutadans, podem fer una reflexió de com realment millorar la nostra involucració en el que és la mobilitat. Queda molt per fer en la difusió i l'ús dels vehicles no contaminants. Per suposat, es pot aspirar a una major demanda de vehicles elèctrics i d'ajudes per poder-los comprar. Però no tenim present que això no serà un canvi dràstic que es produirà en un termini molt curt. Mentre això arriba, sí que és possible fer una reflexió i tractar de fer més amables les nostres ciutats. Llavors, els obstacles que impedeixen que molta gent s'aboqui a fer servir el transport públic són molt diversos. En aquests moments, la possibilitat de contagi és un dels més evidents i a mesura que evolucionen els rebrots, etc., això anirà variant. Però també la manca d'oferta que s'ajusti a moltes de les necessitats dels usuaris és un altre obstacle, per la qual els ciutadans demanen un major estudi de les necessitats i de les possibilitats d'oferir més destinacions, més horaris, millor freqüència i un preu més assequible. Una part significativa de la població ha mostrat sensibilitat cap a l'adopció de canvis a les seves pautes de conducta en quant a fer servir els transports més respectuosos i sostenibles i estaria disposada a obtenir a canviar, a anar nous hàbits amb el motiu concret de cuidar i millorar el medi ambient. Però també l'oferta s'ha d'adaptar més a les seves demandes. La dona sembla més sensible, més receptiva a poder assolir aquest tipus de canvi desinteressadament, mentre que l'home espera fer-ho sempre i quan obtingui unes contraprestacions per part de l'oferta que s'ajustin més a les seves necessitats. I ja per acabar, hem d'extreure una sèrie de lliçons de la pandèmia, moltes de les quals ja les hem establert abans. És possible una altra mobilitat fins a cert punt. Encara no podem aspirar a que el teletreball domini la nostra vida quotidiana i de feina, sinó que arribarà a una certa proporció de la població i no sabem tampoc si serà permanentment o si simplement serà durant uns mesos. No ho sabem. Per tant, tampoc sabem l'impacte final que pot tenir la reducció de la mobilitat per aquest fet. De moment, es pot aprofitar aquesta contingència i esperar que les ciutats guanyin pel que fa a la contaminació i que els accidents disminueixin, per suposat. Però queden moltes incògnites. Simplement acabar dient que l'enquesta és un bon referent per tenir una idea de quines són les intencions de la població, però que després també hem de tenir present que s'imposa la realitat del que vagi passant i que, evidentment, els rebrots i els contagis
no afavoreixen l'abandonament de l'ús del vehicle privat perquè, entre altres coses, la gent es pot sentir més segura en aquest mitjà de transport. Per la meva part és tot. Moltes gràcies i esperem que aquests resultats puguin servir per al disseny de noves polítiques i d'una sèrie de mesures que facilitin una millora del medi ambient i de la reducció d'accidents. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Alícia Codures, per aquesta exposició dels resultats de l'enquesta sobre la nova mobilitat. Entrem ara de ple a parlar sobre l'educació viària que podria comportar aquesta nova mobilitat. Donem la paraula a Ramon Cosa, president de l'ADVIC, l'Associació pel Desenvolupament de l'Educació Viària a Catalunya. Endavant, Ramon. Bona tarda a tots. Bona tarda. Mira, d'entrada el que voldríem fer és fer-vos una petita presentació del que us hem preparat, perquè l'educació viària no és nova, no és alguna nou, no és alguna que ha aparegut ara. L'únic que ha aparegut és la nova mobilitat amb el Covid. Jo us puc parlar des d'ADVIC perquè des d'ADVIC, precisament amb Pat a Pat, gràcies a Pat a Pat, es va crear el primer curs d'educació viària a l'Institut de Salut Pública de Catalunya. D'això estem parlant de fa més de 25 anys. Gràcies a una sèrie de senyors que es van preocupar en aquell moment i ens van trobar una sèrie de policies, en aquell moment va començar a créixer l'educació viària dintre de l'àmbit de les policies locals en aquell moment. Actualment l'educació a l'ADVIC el que comporta no és policies locals, són Mossos d'Esquadra, són psicòlegs, pedagogs, algun mestre. Principalment són policies, però la majoria de gent ens apassiona el món de l'educació i de la formació per un sol objectiu, que és l'objectiu zero, obtenir el mínim d'accidents possibles amb el mínim de víctimes possibles. Hem d'anar cap aquí, sí o sí. Llavors, el que es va aconseguir justament amb Pat a Pat i amb la preocupació per part de tots és que es creés un document, això va ser aproximadament l'any 2003, va crear la Guia d'Educació per a la Mobilitat Segura. Aquesta era la base mare o la mare de les orientacions pedagògiques, psicopedagògiques per poder fer l'educació viària en aquell moment. Això que ens va comportar era que podíem veure moltes més coses, que ens afectava no només a un simple fet, sinó a moltes més. Arrel de la GEMS, la Guia d'Educació per a la Mobilitat Segura, el que ens vam donar compte que ens vam quedar enrere. Faltava alguna cosa més. Aquest alguna cosa més va començar a créixer a partir de l'any 2012-2013 va començar a créixer i era parlar sobre les competències. Actualment ningú dubta de les competències. Ningú. A tots els àmbits es treballa sobre competències. Amb l'educació obligatòria, les universitats, la formació professional. I no només això, fins al punt d'una definició d'un lloc de treball. Definim els llocs de treball en base a les competències, les quals tenim. Això és el nostre treball. Avui en dia, què ens aporta les competències? Ens aporta coneixements, ens aporta habilitats, ens aporta actituds, algo que sempre hem de parlar. Hem de parlar d'aquestes tres coses. Són més importants de les que ens pensem. Si no parlem d'això, ho tenim molt difícil. L'altra part que va ser molt clara quan es va poder crear les competències eren els nivells competencials. El que volíem veure era fins a on creixíem, d'on veníem i cap on volíem anar. Hi ha diversos nivells. Els nivells competencials que es treballaven era un principiant, començar des de la base, des del menor, perquè no parlem d'edats molt compreses, no? Des de la vida humana, tot cicle vital. El cicle vital és des del zero, des que naixem fins que ens morim. Hem de parlar de mobilitat des que naixem fins que morim. Aquí és on hi ha la diferència. L'altre apartat que ens havíem de tenir clar era que parlàvem de valors. Quin és el valor més gran que té la mobilitat? La responsabilitat. Però per ser responsables, primer hem de ser conscients nosaltres mateixos. El primer nosaltres. I el segon, ser conscient dels altres. Qualsevol decisió que jo prengui, qualsevol acció que jo faci, li pot afectar a algú altre. I no només això ens comporta una cosa que és molt bona, que és la convivència. És un altre dels valors que ens reclamen tota societat actual, la convivència. A part, això ens genera una altra cosa, que és la protecció. La seguretat. Estem parlant de seguretat al final. Si això ho volem assumir, ens anem cap a la prevenció. El que volem fer amb la prevenció és arribar a tenir una acció perquè no succeeixi un dany.
Aquí és on volíem actuar, sempre, des del primer moment. Per això les competències mares amb les quals ens vam guiar i que actualment estan en vigor i que no canvien ni canviaran, us dic perquè després veureu la diferència, són ben fàcils, però les tenim molt apamades nosaltres. És la valoració de la seguretat, la vulnerabilitat i el risc. La pregunta que ens podem fer és molt senzilla. Si te la vols fer tu que estàs veient ara mateix aquí aquesta presentació, és què puc fer o què puc fer mal? Com puc fer-me mal? Aquesta seria la pregunta que ens hauríem de fer. Si realment ens fem aquesta pregunta, respondrem a la valoració de la seguretat, la vulnerabilitat i el risc. L'altra, una altra importantíssima, l'atenció, la interacció i l'adaptació a l'entorn. La pregunta que us haig de fer és, estic alerta i reacciono als canvis de l'entorn? Realment me'n dono compte que estan canviant tot allò que m'envolta? Ho està canviant? M'adapto jo a això? Una altra, també. La gestió de les meves capacitats i els meus límits. Com estic, què sé fer, què puc fer? Importantíssim respondre-ho. Perquè ens donarem compte nosaltres mateixos de com estem. Una altra, aquesta. Les decisions que jo prenc són meves o són ocasionades per la pressió social, per la pressió grupal. Quan anem amb un cotxe reacciono perquè reacciono jo, perquè jo vull, perquè jo prenc la decisió, perquè m'apreten els altres. Aquí es decideixo jo, soc jo que decideixo. I una de les més treballades, que actualment tothom hi treballa, la gestió emocional. Què sento i quines conseqüències té amb el que sento? Si avui m'he barallat, ara fer la pregunta fàcil, una reflexió fàcil, si avui m'he barallat amb la meva parella, em sentiré igual avui que ahir? No, segur que no. No és el mateix. Això el que comporta és que realment hi hagi unes actituds molt bàsiques. Però fixeu-vos si és important que una de les coses que a mi em va agradar molt és que, per exemple, aquest text que, si no recordo malament, això l'Oile Dorson segurament ho sap perfectament perquè l'haurà vist més d'una vegada, us la llegiré perquè crec que és important llegir-la, perquè un es queda molt. És un text del diari de Madrid Hojas Selectas de l'any 1906. 1906. El automóvil es una máquina de locomoción que por la precisión de su mecanismo puede ser dirigida con exactitud matemática y no tiene la culpa de la imprudencia o la ineptitud de quien sin la conveniente preparación se atreve a dirigirla. Cuando este medio de locomoción se usa por pura vanidad o por exhibicionismo, son muy fáciles los accidentes desgraciados, pues le sobreviene al automovilista una especie de vértigo que le priva de la serenidad que es necesaria para subyugar una máquina en cuyas entrañas palpitan por igual el movimiento de la vida y la inercia de la muerte. Això, el 1906. Estem al 2020 i no ha canviat, no ha variat res. Continua estant en vigor. L'altre, els rols. Els rols hem de tractar tothom per igual, des del vianant, el passatger, com el conductor. Passatger vol dir usuari, qualsevol acompanyant de qualsevol vehicle. El conductor de qualsevol, també, perquè també és una bicicleta. Les competències que es van crear gràcies al Servei Català del Trànsit, perquè qui ens ha guiat, qui ens ha acompanyat des del primer moment aquí a Catalunya sempre ha sigut el Servei Català del Trànsit, que és una de les administracions que realment s'ha blocat amb el model psicopedagògic, amb el model educatiu i formatiu. Aquest cop l'ha fet amb una cosa, amb un model claríssim, centrat en la persona. Hem de treballar les persones, el més important. No ens podem descuidar d'això. I no només això, sinó que, clar, arribes a la Comissió Europea i la Comissió Europea què fa? Es marca uns objectius des del primer moment. Sempre va marcar uns objectius. Ja fa uns quants anys que s'hi va volcar. Principalment es basa en països de l'estat membre que tenen experiències molt bones, com per exemple seria el cas de Suècia, que va ser el principal, però hi ha molts països que estan fent moltes coses, però la visió zero, per exemple, tenim el 2050, la reducció del 50% de morts prorrogat s'ha tingut que prorrogar fins al 2030 i la reducció del 50% de lesions greus fins ara, també el 2030. L'altra part, ara va sortir fa no gaire, les Nacions Unides van treure els 17 objectius. També hi som aquí reflectits. Tots hi som part d'aquesta part. Però aquí ja no només fa un esforç per les administracions. No només les entitats públiques, entitats privades, i jo com a humà, jo com a persona, jo com a partícip d'aquest món puc aportar el meu granet de sorra. Doncs aquí és on hem d'estar, a aportar el nostre granet de sorra. I de cop i volta ens apareix la gran pandèmia que ens ha aparegut a finals de l'any passat a Xina, que és per on va començar, i ens apareix això.
ens apareix la pandèmia més gran que hi ha hagut mai a la història de moment, que és el Covid-19. El que ens està portant de moment a una debacle humana, entre cometes, fins a cert punt. Fins a cert punt per què? Perquè ens està portant a sentiments que fins ara poc teníem. No estàvem acostumats a això. I els nostres avis o els nostres besavis ho havien viscut, però ara ho estem vivint nosaltres. Tenim un sentiment de desconfiança, incertesa total des de l'àmbit laboral, l'àmbit social, a l'àmbit econòmic. Tenim por, perquè ens fa molta por, tot allò que ens envolta, allò que ens compartim. Estem mantenint unes distàncies que fins ara no teníem i que ara, amb els llatins que som, o aquí que som més acostumats a abraçades i petons a tot arreu, i ara és com si ens fes cosa. Tenim ganes, però ens fa cosa. Segons com, si et trobes ja, no cal que t'ho digui l'administració o que t'ho digui algú, que no pots agrupar-te 6 persones. És que ja et fa cosa quan veus molta gent. Ja li tens temor. I et fa un malestar que dius, no em sento a gust. Però és que el més bo és que ens ha demostrat una cosa que està claríssima. L'estat d'alarma, aquells 3 mesos aturats, ens ha demostrat unes dades brutals. Ens hem donat compte que durant aquests 3 mesos l'accidentalitat va baixar. Clar, quanta menys gent es movia, menys accidents hi ha. Però és que a sobre ens hem donat compte que aquest distanciament també ha portat una altra cosa. Que si ja hi havia uns col·lectius vulnerables bastant importants, que ja ho eren, ara resulta, com va dir abans l'Alícia, cada cop més la gent es mou a peu. Es mou amb uns vehicles que havien aparegut ara, que també es van introduint cada cop més, que és la bicicleta, que és el transport públic també, està clar, però per exemple els UPMP, els vehicles de mobilitat personal. Això ha anat apareixent i això comença a tenir els seus efectes. Comença la logística, com les furgonetes estan arrasant amb els accidents ara actualment, i l'horari laboral. L'horari laboral també ens està afectant bastant, més que no pas el d'oci. Que això és el que ens ha comportat el què. Si veieu aquesta imatge, jo només penso en el meu pare i amb la meva filla. Veure aquesta imatge em recorda a la vulnerabilitat que aporten tots dos. Són el col·lectiu més dèbil actualment i els hem de garantir al màxim. La nova mobilitat el que hem de fer és garantir-los al màxim, la màxima seguretat. I quina ha de ser? Entre tots hem de posar el granet de sorra, però no tothom tampoc, a part que ho parlàvem abans, la part econòmica, no tothom es podrà comprar un cotxe. Ja no es parlarà de comprar, de tenir una propietat de cotxe, sinó de fer un ús del vehicle, fer ús d'un vehicle. No ens cal, per què ens cal comprar vehicles i seguir pagant uns impostos i unes despeses i una contaminació? No cal. Fer-ne ús avui en dia la bicicleta, a peu, ens costa ben poc. I l'altre, sí que us demano aquí sí que ara la mobilitat i la seguretat viària sí que té a veure amb això. Ha de ser transversal a tots els nivells, a tots. No ens podem deixar ningú. Com ens deixem algú, fallarem. La nova mobilitat el que ens està demostrant és que hem d'estar per les persones i hem de posar-hi tots, la seguretat, l'educació, la formació, la sanitat, l'ambiental, la inclusiva, la urbanística, l'econòmica, totes hi han de ser, la social, la laboral, és que hi han de ser totes. Si tots a les parts no ens hi posem, ho portem clar. Com em deia abans ara l'Alícia, ho ha dit molt bé, el tema del teletreball ha sigut aprovat ara. A veure si realment es queda, perquè hi ha molts llocs de treball que evitaríem el desplaçament, els evitaríem. I una de les coses que està claríssima, que si jo vull prevenir, si volem prevenir, no només em serveix el coneixement, no només em serveix l'experiència, també haig de posar ganes, haig de tenir actitud, que parlàvem abans de les competències. Si no hi posem ganes, no previndrem mai. Això me'n recordo les campanyes de publicitat. Les campanyes són informacions i conceptes, molt emocionals, perquè ara són totes molt emocionals, però són informacions i conceptes. Això sol no serveix de res. Hem de fer molt més. I aquí estem per això, per prevenir. I l'altra. Jo aquesta frase sempre la tinc a diversos llocs, que més de vosaltres també l'heu vist i la poseu. Feu-nos partíceps. Siguem partíceps d'això. Involucreu-vos. I també us convidem a que us involucreu, a tots. Amb una sola cosa, un sol objectiu, un. Centreu-vos en les persones. Deixem-nos estar d'una sola cosa. Si ens centrem realment en la persona, aconseguirem moltes coses i ho hem d'aconseguir entre tots. Tots. Si ho fem, som-hi. Però som-hi tots. Perquè entre tots ho aconseguirem.
Gràcies i gràcies a tots per fer-me partícip. Moltes gràcies, Ramon, com sempre, fent-nos reflexionar amb les seves preguntes. Gràcies per la teva exposició. Us recordem, vull aprofitar per recordar que tots aquells que vulgueu plantejar preguntes al xat o si ho preferiu, podeu esperar a fer-les durant el debat. Després del següent bloc entrarem ja en el debat. Però sí us volia animar que teniu preguntes, ja sigui per l'Alícia o per en Ramon, les podeu escriure al xat o les guardeu i després, durant el debat, aixequeu la mà del Zoom i les feu. Passem ja al bloc de les experiències municipals. La primera serà Marta Sureda, regidora de Mobilitat i Via Pública, que ens explicarà el cas de l'Ajuntament de Girona. Hola, bona tarda. Bé, jo no tinc cap presentació preparada, així que intentaré ser una mica breu i sintètica i poder-ho explicar molt esquemàticament. A Girona suposo que tampoc ens hem trobat en una situació diferent a la que s'han pogut trobar en d'altres municipis i, per tant, m'atreviria a dir que les actuacions que hem fet són molt similars a tot arreu. Primer perquè l'escenari en el que ens hem trobat és compartit. Ens vam trobar en aquest confinament que de cop les persones van demanar per poder estar al carrer, per poder circular a peu, un distanciament físic. Alhora, que també s'ha comentat dels resultats de l'enquesta, es va fer patent una desconfiança cap al transport públic. A Girona també tenim transport públic en bicicleta, la girocleta. També aquí es va notar aquesta desconfiança i, per contra, o per compensar aquesta desconfiança en el transport públic, un augment, quan es va poder tornar a donar la mobilitat, un augment de l'ús del vehicle privat. És a dir, la recuperació dels viatges en vehicle privat ha sigut molt més ràpida que la recuperació dels viatgers del transport públic. Això ens situa en una posició de sortida, en una casella de sortida molt endarrerida si el nostre objectiu és la mobilitat sostenible i segura. I, per tant, és aquí on ens toca treballar. Què ens han plantejat a Girona? Per la primera qüestió és senzilla, que necessitem més distanciament físic per circular a peu, doncs ampliem les voreres, fàcil, de manera poc costosa, amb mesures d'urbanisme tàctil i reversibles, sobretot, perquè totes les mesures són urgents, per tant, potser hi ha poc espai a la reflexió, per tant, fem-les reversibles, sempre podrem corregir aquestes actuacions que estem fent. Però això seria una primera situació senzilla, però com fem o com tornem a donar confiança, que és el que realment ens importa, als usuaris del transport públic, per contrarrestar aquest increment dels vehicles de cotxes, bàsicament, vehicles de combustió. Llavors, estem treballant molt intens. Hi ha un moment en què et pots arribar a plantejar si la reducció d'usuaris de bus justifica el cost del servei del transport públic. I és aquí on crec que és una decisió política i en el nostre cas hem apostat fort per al transport públic. I és aquí on s'ha de prendre una decisió, perquè si no estem en aquell peix que es mossega la cua, a l'hora que no inverteixen en el transport públic és menys agradable o és menys motivant utilitzar-lo, per tant estem reduint els usuaris i com que estem reduint els usuaris encara hauríem de dedicar-hi menys recursos econòmics. Per tant, aquesta no és la situació en la que ens volem trobar. Hem apostat fermament pel transport públic i hem pres totes les mesures sanitàries que considerem o que es poden prendre, perquè tampoc són tantes. Llavors, aquesta és la nostra aposta, transport públic. És un transport públic segur, que dona confiança i que, evidentment, tal com també s'ha dit dels resultats de l'enquesta, el ciutadà encara demana més, demana que hi hagi una major freqüència, una adaptació major del transport públic a les necessitats dels ciutadans. Aquest és el punt que hem d'anar treballant. Però el que no podríem fer o el que penso que no s'hauria de fer és deixar-lo en una a part o en una segona posició.
Per tant, aquesta són la situació, l'escenari en què ens trobem a Girona i que hem treballat molt, l'ampliació de les voreres, la potenciació o el donar confiança en el transport públic, sigui bus, sigui bicicleta. I després ens hem trobat ara recentment en una altra situació que penso que també ens beneficia molt i que és molt important, i que és la tornada a l'escola. La tornada a l'escola, a part de tots els plantejaments i dubtes que s'han pogut donar i que s'han plantejat amb professors, pares i comunitat educativa, a nivell viari o a nivell d'espai públic també ha tingut una repercussió de... Per una banda, potser replantegem aquest espai públic que tenim i quin ús poden fer les escoles. Pensem que les escoles estan mirant de sortir de l'escola, de l'edifici i poder fer classes en d'altres espais. Això podria ser una situació, però si ens mirem simplement en temes de mobilitat, el simple fet que les escoles, a petició de les escoles, demanin un espai més ample on poder reunir-se per simplement entrar a l'escola o els pares esperar els nens quan surten de l'escola, ens ha obligat a dedicar espai que fins ara està dedicat al cotxe a les persones. I això penso que és molt important o ens beneficia molt per l'entorn en el que es treballa i per qui és el que demana o qui fa aquesta petició. I per què? Doncs perquè a Girona ja fa molts anys estem treballant en els camins escolars segurs, però si la petició si l'entorn on se treballa aquesta situació és l'escola, entenem que ja estem treballant l'educació i, per tant, i ara ja potser és una mica també el que estava comentant en Ramon, si treballem des de l'educació estem creant uns hàbits, també des dels infants, estem creant uns hàbits i unes tendències i unes condicions de moure'ns que segurament pel fet de ser nens i el fet de no poder conduir i el fet de poder incidir molt en els adults, que els nens tenen aquesta virtut, ens permet precisament això, reduir els desplaçaments en vehicle privat i trobar altres alternatives, que ja poden ser la bicicleta, poden ser els vehicles de mobilitat personal, poden ser els desplaçaments a peu. Per tant, penso que, no sé si és un cas particular a Girona o no, però potser de tot plegat, la cosa més positiva que en podem treure és justament aquestes actuacions que s'estan fent al voltant de les escoles, que s'estan fent a petició de les escoles, que viuen les escoles en primera persona i que, per tant, penso ens ha de marcar quina ha de ser la tendència, ens ha de crear aquests nous hàbits cap a una mobilitat més sostenible, que si és més sostenible estaríem d'acord que també serà més segura. Jo diria que aquesta seria l'experiència que estem vivint a Girona i no hi afegiria gaire res més. Per mi el més destacat seria els entorns de les escoles, com hi estem treballant. Moltes gràcies, Marta Sureda, per explicar-nos la situació a Girona. I de Girona passem a una capital, que és Figueres, i ens explicarà en Xavier Amiel, regidor d'Urbanisme i Mobilitat. Endavant, Xavier. Xavier? Figueres no està connectat? Doncs passarem al següent, a veure si podem arreglar la connexió amb el regidor de mobilitat. Sí? Sí, tenim. Hola, bona tarda. Sí, us deia que havia tingut problemes amb la connexió, amb l'ordinador i que us demanava una ajuda per ensenyar-vos la nostra experiència a través del nostre PowerPoint. I si sou tan amables de posar-m'ho, us hi aniré explicant sobre aquestes imatges quina ha estat la nostra experiència i les nostres mesures preses. I, en tot cas, si no ho he dit abans, bona tarda a tots per convidar-me a participar en aquest debat. Bé, en general estaríem en absolut... Exacte, aquesta, moltes gràcies. Estaríem d'acord amb el que ja s'ha dit fins ara, especialment amb
qüestions que ja ha explicat ara mateix la Marta Sureda de Girona, arran de la situació provocada en bona part per l'arribada de la pandèmia, però també per l'oportunitat que se'ns presenta per adaptar-nos a una nova realitat. És evident que cada ciutat, cada població, parlant en temes de mobilitat, té plantejats un seguit de punts conflictius per a resoldre problemes crònics que venen de lluny i que mai han estat del tot ben solucionats, com són, per exemple, la dimensió d'avingudes i carrers, i que en determinades èpoques de l'any, o simplement perquè en determinades franges horàries representen una complicació per al trànsit rodat de la ciutat. En el nostre cas, una ciutat com Figueres, de 50.000 habitants, la primera ciutat que ens trobem al passar la frontera, capital de comarca i nus de comunicacions important, amb un parc mòbil considerable, presenta una sèrie de problemàtiques que, ateses les característiques i dimensions, com deia, dels seus carrers, necessita canvis en la seva estructura viària. Per posar un exemple, l'any 94 es va obrir la Ronda Sud, que això ja va significar una bona solució, però evidentment parcial, perquè no solucionava els problemes que teníem crònics en la ciutat, però bé, millor això en tot cas que res. I és evident que amb l'estudi que estem fent del nou Pla General d'Ordenació Urbana, que pròximament esperem que abans d'aquest mandat el puguem aprovar, això significarà un canvi qualitatiu important perquè, tot sigui dit de pas, no oblidem que data de l'any 83, perquè us en feu una idea. Si em passes la següent diapositiva, en el marc de la nova mobilitat, en el temps de l'arribada de la pandèmia del Covid-19, i per facilitar en el centre un major espai per als vianants, aquest govern municipal va prendre la decisió de tancar els caps de setmana a la Rambla. Aquesta és una decisió sempre polèmica a Figueres i que diferents governs ho han intentat sense èxit. Ans al contrari, amb molta polèmica. Però un cop més la decisió no ha estat presa a la lleugera, vagi això, aquesta afirmació, evidentment per endavant, sinó que ha sigut provocada per l'arribada del Covid-19 i també en escoltar els representants del comerç de Figueres. Bé, amb aquesta decisió, precisament, d'emergència, ha fet prendre aquesta mesura per modificar alguns aspectes de la mobilitat en el centre, en una ciutat habitualment molt concorreguda en determinades èpoques de l'any, principalment a l'estiu. La Rambla, com sabeu, els que heu estat a Figueres, és un passeig emblemàtic de la ciutat, destinant-la a ampliar, l'hem volgut destinar a ampliar la zona de vianants. Això vol dir lliure de vehicles per afavorir el comerç. O bé, simplement, per l'estada de terrasses d'una manera tranquil·la o per que la gent que passeja no es trobi amb l'inconvenient de soroll de vehicles, de motocicletes al passar per damunt de les llambordes que configuren la calçada d'aquest passeig. Això ha sigut aquesta mesura adoptada per el gaudi general de tots els figuerencs i figuerenques i, per descomptat, de tots aquells que esperaven que ens visitessin. Això també van comptar amb la col·laboració d'altres grups polítics de la pròpia corporació municipal i que ja estaven d'acord amb aquesta mesura. Bé, tot plegat, tot el que havíem planejat, malauradament no ha estat així i hem hagut de reconsiderar la mesura i ajornar-la perquè la ciutat, després del rebrot que vàrem tenir juliol o l'agost, va patir una bona sotregada i necessitàvem tots veure la ciutat amb més moviment i activitat. I això també incloïa la Rambla. Segur que hi haurà, o hi havia, en el disseny inicial, coses a corregir i, tal com vàrem dir, aprendrem de l'experiència per aplicar mesures correctores i, a més, perquè havíem dit que, en tot cas, aquesta era una mesura provisional. Amb la decisió adoptada no volíem, no sé si podeu passar les següents diapositives, no volíem perjudicar ningú. Tot el contrari, les ciutats més avançades del món creen zones prioritàries, això ja s'ha dit, de vianants, ampliant voreres, afavorint els desplaçaments per bicicletes o l'utilització del transport públic, més
encara ara en aquestes circumstàncies. Ja he dit doncs, que aquesta era una mesura no exenta de polèmica i que en tot cas era una mesura provisional amb la qual agafar experiència per decisions que havíem de prendre més endavant. Amb l'inici del curs escolar, em sap greu no veure les diapositives, disculpeu-me, s'han hagut de prendre mesures excepcionals per facilitar aquest distanciament social que ja també n'hem parlat, sobretot en les escoles de primària i a la vegada protegir l'accés als alumnes en aquestes escoles, modificant o tallant parcialment el trànsit o aplicant talls en determinades franges horàries a les entrades i sortides dels propis alumnes en aquestes institucions. Exemples que jo us volia mostrar de diferents imatges en la ciutat que hem pres en les escoles de primària, sobretot. Però també em volia referir a la utilització de bicicletes, perquè aquest també és necessari tenir-ho en compte com a una oportunitat de millora. Hem d'entomar altres decisions que ens calen si volem complir amb els reptes que una ciutat del segle XXI ha de complir. I aquesta pensem que n'és una. Aspectes, i mesures claus d'una nova normalitat, i em refereixo a adaptar la mobilitat per bicicletes i els cada vegada, òbviament, més nombrosos patinets elèctrics. D'una banda, les ordenances de convivència i civisme i de l'altra, les instruccions de la Direcció General de Trànsit regulen la circulació d'uns i altres per les calçades o per als carrils, especialment que estan senyalitzats per aquests vehicles. Sabem que això, malauradament, no sempre es compleix. En aquest, us ensenyava un mapa en el que tenim dibuixats una sèrie de carrils bicicleta que a la mesura de les nostres possibilitats volíem anar implementant tant en el centre com en l'anella perimetral de la ciutat. Una gran àrea central, la més marcada, no es veu malauradament en aquestes imatges, en les imatges que us volia plasmar, perquè la volíem destinar a una senyalització, de fet ja ho està, amb 3 vies importants, senyalització a 30 per compartir els vehicles rodats amb les bicicletes i patinets, amb preferència, òbviament, senyalitzada per les bicicletes. Bé, en qualsevol cas, és voluntat del govern habilitar carrils bicicleta segregats, això sí, en la mesura de les possibilitats que permetin les nostres avingudes, en la calçada per poder creuar la ciutat en un sentit nord-sud i viceversa, o en un sentit est-oest. En això hi estem treballant sabent de la dificultat que això comportarà. I finalment, us volia també parlar unes quantes paraules sobre una altra diapositiva que tenia preparada per ensenyar-vos sobre el mapa de la ciutat quina és la distribució de les bosses d'aparcament, sempre necessàries en qualsevol ciutat i en la nostra especialment. De fet, el que en números rodons us puc dir és que disposem de 15 aparcaments dissuasoris amb 2.500 places, 5 de municipals concessionats amb 1.330 places i 4 de tipus privat, de rotació, de pupilatge, amb 340 places. És a dir, en total disposem de 4.170 places, que ja és un nombre considerable, però que considerem que caldrà ampliar. I en això hi estem treballant. Tot plegat perquè hi hagi la possibilitat dels desplaçaments a peu, deixant el vehicle en aquestes bosses d'aparcament i accedir al centre de la ciutat en un temps no més enllà d'entre els 5 i els 10 minuts. I finalment, això sí, parlar unes poques paraules sobre el transport públic, només per dir que és evident que hem de recomanar aquest mitjà per descongestionar de vehicles privats als centres de la ciutat. Aquesta mesura per molts pot ser una mica impopular, o no tothom hi estaria d'acord a utilitzar-lo, però en qualsevol cas és evident que s'ha d'anar en aquest sentit. Ens cal, per tant, facilitar bosses d'aparcament pròximes al centre, ben senyalitzades, i per això hi estem treballant. De fet, en el Pla de Mobilitat que data del 2013
Teníem ja aquest estudi en format digital, però que qüestions pressupostàries no s'ha pogut encara implantar i que en tot cas s'ha passat a la primera fase amb la cartelleria convencional. Ja per acabar, és responsabilitat de tots i cadascun de nosaltres que hem de mentalitzar a la nostra població i fomentar que no cal anar amb el vehicle davant de l'establiment on volem fer una compra o una gestió. Això no és res més que acostumar-nos a dins de casa nostra al que nosaltres mateixos fem quan visitem altres ciutats del país o de l'estranger. És a dir, fer cas de les indicacions, deixar el vehicle i no en llocs d'aparcament ben senyalitzats i no pretendre anar davant de cada establiment sempre amb el nostre vehicle. I per això ens hi han de donar suport tothom, des de les associacions de comerciants, les associacions veïnals, les més de 300 entitats que comptem a Figueres i, en definitiva, tothom, perquè creiem que es tracta d'una mesura necessària tant pel present com pel futur de la ciutat. I fins aquí això és el que us volia explicar. Moltes gràcies per la vostra atenció i disculpeu aquesta inoportuna problema tècnic amb el tema de la plasmació del PowerPoint. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xavier Amiel, des de l'Ajuntament de Figueres. Ara anem a veure la darrera de les experiències municipals en una realitat completament diferent, i és la rural. Ens l'ofereix Pere Maluquer, alcalde de l'Ajuntament de Pau. Sí, què tal? Molt bona tarda a tothom. Gràcies per haver-me convidat a participar. Una mica això, com deies tu, Sònia, en nom d'aquests pobles petits, aquests pobles rurals, que en són tants aquí a l'Alt Empordà. El cas de Pau és un cas d'un poble d'uns 560 habitants i 590 vehicles censats. Per tant, hi ha hi ha més vehicles que persones. D'alguna manera, això ens dona la necessitat que aquí tothom necessita un vehicle per desplaçar-se. Gairebé cada casa en tenen més d'un, o sigui, perquè si les dues persones treballen i el fet de no només dedicar-se a la gent a les feines agràries, sinó que ha fet que l'evolució de la nostra societat ens faci anar a buscar feina fora del poble, perquè el poble dona llocs de treball, però no per tothom, fa que els desplaçaments siguin necessaris i el fet de no disposar d'una bona infraestructura de transport públic sigui inviable tenir feines fora del poble si no tens el teu propi vehicle. Bé, això des de Pau, una mica la Covid el que sí que ens ha dut és a una major tranquil·litat. Una major tranquil·litat perquè la gent s'ha hagut de desplaçar menys. És a dir, el fet d'aturar gairebé l'activitat, hem gaudit de la no circulació de gaires cotxes dins del poble. Un poble que al ser rural és un poble que no té aceres, que d'alguna manera els vehicles van pel mateix lloc que els vianants. Això obliga, per una banda, jo penso augmentar la seguretat, tot i que a primera vista podria semblar de més perillositat. Però el fet que els carrers són estrets, el fet de tot això, fa que els cotxes no vulguin anar més ràpid del que realment la visibilitat els hi permet. Tot i així, sempre ens trobem en algú que no coneix que és un poble i vol passar a tota velocitat, no? Però d'alguna manera la gent sap que a les cruïlles s'ha de parar perquè no hi ha stops, perquè no hi ha prous miralls o perquè no hi ha tants rètols indicadors. Ens regim una mica per la normativa general, que la limitació de velocitat és a 50 per hora, i en els llocs on ens acostem a l'escola, allà tenim la limitació de velocitat posada a 30. Sí que hem pres mesures a l'hora de posar ressalts per evitar això, encara assegurar la disminució de la velocitat amb una cruïlla amb el carrer Col·legis i el carrer Sant Pere, que és un nexe on hi conflueix molta més circulació i les imitacions de l'escola. Això ha fet millorar la seguretat, perquè allà sí que s'havien produït accidents en el passat. Per altra banda, això era això. El que hem vist amb el Covid és el més anar a peu, la reducció de la mobilitat i el fet de passejar. Aquí no hi ha hagut tant la por perquè hi ha distanciament social, sí o sí. D'alguna manera és difícil
tenir un carrer ple de gent i, per tant, es pot mantenir les distàncies. I ara el que sí que tothom se n'ha adonat que cal recuperar i pacificar aquest centre del poble. I per això caldran eines i posar en valor això, aquesta ruralitat i una mica pensar en tot allò que no s'ha fet durant molts anys, malgrat que els plans estratègics ho marcaven, però arribar als pobles petits, fer els nostres plans de vialitat, que marca els plans estratègics de seguretat viària, doncs no els hem fet una mica per intuïció i per imitació. I sí que penso que això ens farà veure la necessitat de buscar un valor que precisament aquí s'ha citat per part d'en Ramon Cos i també aflorava l'enquesta que ens heu presentat al principi, aquesta responsabilitat compartida. És a dir, des de l'Ajuntament podem tenir competències, però bàsicament difícilment el no tenir cos de policia propi i que difícilment ens ho podem permetre ajuntaments de la mida de Pau farà que sigui inviable que l'alcalde es passi tot el dia posant multes. Difícilment ho puc fer ni ho pot fer cap alcalde de cap poble. I, per tant, buscar aquesta responsabilitat compartida de dir quines són aquelles mesures que ens fan una millor convivència i més segura i com sensibilitzem els cotxes que ens visiten a vegades i que no coneixen el funcionament d'un poble de les dimensions com Pau. I una mica és això. Volia deixar damunt de la taula aquesta necessitat de la responsabilitat compartida, sobretot a l'hora de millorar la seguretat viària en els nostres municipis i a l'hora reduir els desplaçaments en la mesura del possible, en la mesura que anem aconseguint un millor transport públic i segur per tal que tothom s'hagi de desplaçar menys, perquè els habitants dels municipis de Pau potser en el poble no tenim sinistralitat, però sí que la tenim quan anem a altres, ens hem de desplaçar a ciutats més grans i que, per tant, estem posant en risc la nostra seguretat. Res més, fins aquí era una mica centrar la meva aportació en aquest àmbit. Res més. Moltes gràcies, Pere Maluquer, alcalde de Pau, que ens posava sobre la taula una altra realitat i una altra realitat extesa a les comarques gironines, perquè són molts els municipis rurals que tenim. Moltes gràcies a tots tres per exposar-nos les vostres experiències municipals. Recordem que a partir d'ara, tots aquells que esteu en aquesta sessió del Zoom, podeu demanar la paraula per intervenir en el debat aixecant la mà. No l'aixequeu des de casa, sinó la imatge que teniu a baix a la dreta, a la pantalla del Zoom. La resta, mantenim el micròfon silenciat i en el cas que s'us doni la paraula, llavors l'obrim. Comencem, si algú té alguna pregunta per a algun dels nostres conferenciants. No veig cap mà aixecada. Doncs em permetré la llibertat de fer jo la primera pregunta i precisament va per en Pere Maluquer, alcalde de Pau. Durant el confinament per la Covid hi van haver algunes iniciatives de compartir cotxe per anar, bàsicament, en el vostre cas, a Figueres, al mercat a comprar, on fos. M'agradaria saber si han continuat o si hi ha alguna voluntat de seguir amb aquest compartir cotxe des del municipi. Sí, la possibilitat hi és. Hi ha els veïns que s'han ofert a compartir cotxe. El cert és que s'ho gestionen molt entre els que ja necessitaven aquests desplaçaments i d'alguna manera hem de pensar que continuen compartint cotxe avui en dia. El que no us puc dir, tota veritat, és la certesa de que això sigui així. Perquè d'alguna manera, un cop s'han posat en contacte les persones que ho necessitaven, ja han fet el que havien de fer i, per tant, això jo penso que ha estat una bona iniciativa i està funcionant.
Molt bé. Algú més? No estic veient mans, és un problema meu, així que si algú té alguna intervenció a fer, que obri el micro i endavant, perquè no estic des del mòbil i em sembla que no puc... Jo estava aixecant la mà, soc la Iolanda de PAT, i el que volia preguntar és, tots ja ho hem vist, que volem que la mobilitat sigui cada vegada més sostenible per respectar el medi ambient i, per tant, els patinets especialment s'estan imposant. I volia preguntar si hi ha alguna iniciativa per d'alguna manera millorar la convivència entre els diferents usuaris, sobretot i especialment entre patinets i vianants, si hi ha alguna iniciativa d'educació o d'informació, inclús de regulació més enllà del que hi ha fins ara. Gràcies. A qualsevol dels ponents que vulgui respondre. Jo mateix, si us sembla bé, dono una miqueta de resposta al que estem fent nosaltres. Nosaltres ara, justament, aquest mes d'octubre havíem de fer una jornada dedicada al vehicle de mobilitat personal. Anàvem a fer juntament amb l'Ajuntament de Castelldefels i el anàvem a dedicar justament només al vehicle de mobilitat personal. Sí que és veritat, i Ole i alguns que altres segurament ho sabeu de carrer, la DGT s'hi ha posat tard, però s'hi ha posat. Per fi, ja hi comença a haver alguna normativa, però ho han deixat molt amb les mans dels municipis, amb ordenances. A nivell de carretera sí que està molt més regulat, però a nivell municipal no. A nivell municipal ja depèn de cada ajuntament que tregui la seva ordenança i ho reguli d'una manera molt més estricta. Per què dic això? Perquè els vehicles de mobilitat personal al final s'utilitzen dintre dels municipis. Poques vegades trobaràs algun a carretera, que se'n troben, ja us ho dic que se'n troben, i n'hi ha, però és més difícil. És més normal veure els municipis o urbes d'una certa capacitat de població. Però sí que és veritat que hi ha maneres de treballar-ho. Ja us ho he ensenyat al principi, el nivell competencial dels serveis es pot treballar i es pot treballar bé. A nivell psicopedagògic, sense cap inconvenient i cap problema amb això. Molt bé, moltes gràcies, Ramon. Alguna altra pregunta? Sí, jo no tinc mà per aixecar, però he obert el micro perquè així potser se m'escoltarà. Bé, jo no volia fer cap pregunta. Jo soc de Pau, del mateix poble que l'alcalde Pere Maluquer. Només per completar una mica el que ja ha dit, i encara ser una mica més punyent, a veure, els pobles petits no ens podeu dir que fem servir transport públic perquè no en tenim. O sigui, el transport públic és testimonial en poble petit. O sigui, nosaltres, clar que tenim 500 cotxes per 600 persones, si necessitem el cotxe s'ha d'anar a comprar pa. Vull dir que és molt difícil, en un poble petit, demanar-li que redueixi la mobilitat amb el cotxe, ara mateix. Això per començar. Després, ell sap perfectament que per moltes senyalitzacions que posi no es pot garantir que es compleixi perquè no tenim la policia que la fa complir, perquè no en tenim municipal i els Mossos d'Esquadra els veiem molt de tarda en tarda, no? De tarda en tarda, tan tarda que a vegades no els veiem. Per tant, què vol dir això? Que és complicat en un poble petit garantir la seguretat viària, no? I per un alcalde ha de ser un problema que sovint és molt difícil de resoldre. D'altra banda, quan parlem d'utilitzar vehicles alternatius, ens hauríem d'assegurar, això en Ramon ho sap segurament bé, que aquesta gent que fa servir aquests vehicles alternatius, com bicicletes, patinets, conegui la normativa de fer servir aquests aparatos, perquè jo trobo que quan vaig per la ciutat, em trobo un biciclista que em passa pel pas de vianants en bicicleta, perquè no pot fer, no sap fer-ho, i això encara no només disminueix l'accident, sinó que encara produeix més possibilitats d'accident. Quan una persona corre amb un aparato que no el sap fer anar, l'accident és més probable que pas no evitable. Per tant, vull dir, dues coses. Primer, assegurar-nos que la gent faci les coses segons la normativa i trencar una canya a favor dels pobles petits que necessitem, la paraula exacta és inversió. I això no pot venir del poble, sinó que ha de venir d'entitats superiors. Nosaltres necessitem, per fer aquestes coses, necessitem que algú s'hi posi. Gràcies.
Moltes gràcies. Si algun conferenciant vol aportar alguna cosa en aquesta intervenció? Si em permeteu, doncs, per afegir sobre aquesta pregunta, quina és la nostra percepció, la nostra experiència en aquest sentit. Just abans de l'inici de l'estat d'alarma a causa de la pandèmia, havíem aprovat, a través de Guàrdia Urbana i de Seguretat Ciutadana, doncs, dins de les ordenances de convivència i civisme, precisament la implantació de sancions a aquestes persones que utilitzen bicicletes i patinets per damunt de la vorera, en sentit, doncs, en direcció prohibida, totes aquestes irregularitats, perquè és evident que d'alguna manera, sense tenir una llei clara en aquest sentit, sinó les instruccions de la Direcció General de Trànsit, tal com deia en Ramon Cos, doncs havíem d'alguna manera aplicar alguna mena de regulació. Us puc dir que ja s'han aplicat s'han imposat les primeres sancions, perquè és evident que tots coneixem casos en els que hi ha hagut ja fatalment els primers accidents en aquest sentit i fins que no passen les coses no s'apliquen mesures. Per tant, em consta, m'ho assegurarà en tot cas la regidora de Mobilitat de Girona, que Girona ha fet el mateix i altres ciutats. Per descomptat, a casa nostra farem complir l'ordenança en la mesura de les nostres possibilitats. És evident que no podem tenir un policia local a cada cantonada i més enllà de l'educació vial i del compliment de les ordenances, com deia, de civisme i convivència, és en benefici de tots plegats. M'afegeixo, si no us importa, un moment. Doncs no, a Girona encara no tenim aprovada l'ordenança de circulació per als vehicles de mobilitat personal. Espero que ho farem aquest octubre, si ens en sortim. El que preveu aquesta ordenança és simplement la protecció, o simplement o no, és molt important la protecció tant del que condueix com de la resta de vianants que hi ha a la via pública. Però més enllà d'això, el que ens hem plantejat a Girona, aprofitant que estem en un projecte europeu, tenim una prova pilot on totes les escoles que hi volen participar disposen o han designat la figura del coordinador de mobilitat de l'escola. Aquesta figura és la que treballarà perquè els desplaçaments de l'escola a casa i de casa a l'escola siguin més autònoms, més sostenibles i més segurs. Aquestes persones, aprofitant també que ja s'està creant aquesta xarxa i que aprovarem, espero, torno a repetir, l'ordenança de circulació dels vehicles de mobilitat personal, es formaran en aquesta ordenança. I, per tant, aquestes persones que sabran com a Girona es pot circular amb els diferents aparells, seran els responsables també d'alguna forma de traslladar-ho als infants. De manera que anirem formant una xarxa de coneixement que serà ha de ser molt útil i penso que de molta responsabilitat. El que es parlava abans de responsabilitat compartida, penso que d'aquesta manera ho podem aconseguir molt bé. Llavors, a Girona estem a aquest punt, encara no ho tenim establert, però hi estem treballant. Moltes gràcies, Marta, per la teva intervenció. Algú més amb aquest tema? Alguna altra pregunta, doncs, d'algun altre aspecte que hagi quedat alguna cosa, algun dubte? Bueno, jo sí que us volia fer una pregunta. Ja que tinc tres responsables de l'administració pública, sí que voldria fer una consulta i crec que és important. Abans ho ha dit molt bé en Xavier Amiel i la Marta Soler també ha dit alguna cosa i el Pere també ha deixat anar, però crec que és important. Hi ha moltes ciutats o moltes poblacions que estan fent un pas de gegant. Porten anys, perquè porten anys fent-ho, no és nou, perquè això no és d'ara. Això també ho sento molt, però sempre t'anomeno perquè són molts anys de coneixement, d'experiència i ens coneixem també de fa molts anys i crec que tots
els que portem anyets ja ens coneixem prou i coneixem bastantes experiències. I en municipis del territori espanyol s'han fet apostes per això. I és, a part de la restricció de la circulació, que ho ha dit molt bé el Xavier Mel i la Marta, a part d'això, baixar les velocitats, hem d'aconseguir fer aquest pas. I sí o sí, el que hem de buscar és la fórmula. El més important no és el què ho tenim clar a tots. El més important és el com ho hem de fer. Per això ens insistia abans que ha de ser totalment transversal, ha de ser obert a tothom, a debatre-ho, a qüestionar-ho, a estar-hi tots. Tots hi hem de ser-hi. No ens podem descuidar de ningú. Perquè, insisteixo, el més important són les persones. I ara fixeu-vos que la tendència amb el Covid poder no ha sigut només, i ara podem tirar pedres a mi mateix, una de les coses importants que teníem capdavanteres, els que vam crear aquestes associacions, els que ens hi vam posar, era el món de la seguretat, des de les víctimes, des de les morts. En canvi, ens hem professionalitzat tant que ja la part sostenible hi és. Fixeu-vos que amb l'opinòmetre, una de les coses que més ha incidit el tema de fer un canvi és el tema ecològic o el tema mediambiental. Tots ho fem. La Sònia i jo, d'entrada, ja tenim un cotxe híbrid endollable. Perdó, aprofito la vinentesa. El tenim, Ramon. Ja ens agrada això. Aquests passos l'hem de fer. Tots hem d'anar cap aquí. Jo visc al centre de Figueres i ara aprofito que soc a Figueres, al barri vell de Figueres, i m'encanta viure aquí al mig. I vaig a peu a la clínica Santa Creu i trigo 20 minuts. I m'encanta. No utilitzo els pàrquings de Figueres per res. És que no vull saber res de moure'm en cotxe per Figueres. Crec que és importantíssim que això li donem força. Llavors, jo us demanaria a les 3 administracions si teniu algun pla ja sé que és difícil que m'ho digueu ara, o si teniu, quina intenció teniu amb el tema de la reducció de la velocitat, com ara ha sortit, per exemple, la gran ciutat de Bilbao, que ha fet la gran aposta, com una de les capitals més importants de l'Estat, que és Pontevedra, que és una ciutat espectacular, amb un metro minuto, amb tota l'aposta que han fet, que no és només, insisteixo, no és només en temes urbanístics, sinó que és un tema educatiu, formatiu, és molt transversal. Crec que són referències i crec que això, vosaltres com a representants de l'administració pública dels nostres municipis, crec que ens heu de demostrar això, que hem d'anar cap aquí. No sé de quina és la manera ni quan, perquè això no hi ha una data, però sí que és important que anem cap aquí, que tinguem aquest mirament o aquesta data o aquesta fita d'aconseguir-ho. No sé si podeu dir la vostra lectura. Demana la paraula Xavier Miel de l'Ajuntament de Figueres. Sí, moltes gràcies. I gràcies també, Ramon, per fer-nos aquesta pregunta, perquè això té molta importància. A veure, sempre serà fruit de polèmica, ja ho he dit abans, precisament amb el tema de la Rambla, però extensible a la dimensió que tenim d'altres carrers a la ciutat, els que coneixeu Figueres, que ni permeten en molts d'ells implantar i segregar el carril bici i que sí o sí hauran de compartir, ja ho fan en alguns casos, com és concretament en el carrer Sant Pau, en el carrer Santa Llogaia, en el carrer Sant Llàtzer, pendent entre parèntesis, pendent d'una reforma que ja li convé, però en aquestes 3 vies ja està senyalitzat el 30, però ens agradaria, aquesta és una qüestió que, tal com ho planteja Ramon, estem estudiant, és fer-ho extensiu a un gran perímetre a l'entorn, llàstima que no puguem veure el mapa, a l'entorn d'aquest, ja no solament el centre històric, sinó a un gran zona central, diríem, més enllà de la pròpia Rambla de Figueres, doncs, el 30, perquè, com dèieu, ho hem dit tots abans, la seguretat de les persones és el més important. Semblava que no ens en recordava ni ha hagut de ser l'oportunitat, malauradament, ha hagut de ser així, doncs, l'arribada de la pandèmia del Covid-19, però en aquest cas penso, efectivament, aquí, bé, no es veu molt perquè necessitaríem més ampliació, però hi ha tota aquesta zona enfosquida del centre, és la que voldríem estudiar, de fet ja ho estem fent, i determinar, reduir en tota ella la velocitat a 30.
no tenim els carrers, no han de ser els carrers, ni els tenim per córrer, ni han de ser per córrer, i és precisament en aquesta gran àrea central que voldríem aplicar aquestes mesures. En ocasió, l'any passat, de la celebració de la Setmana de la Mobilitat Sostenible, és quan vàrem ja, precisament perquè quedés ja marcat, quedés assenyalat, aquests 3 carrers que us he esmentat abans. Per tant, aquesta és una de les voluntats del govern d'implantar això. Veurem, evidentment, tal com dius també, Ramon, aquí hem de comptar amb tothom i hem de ser molt permeables, molt transparents en aquest sentit i buscar la participació de tothom perquè no es vol perjudicar ningú, sinó tot el contrari, busquem la seguretat de les persones, que és el més important. Moltes gràcies, Xavier Miel. Si algú altre de l'administració, Pere Maluquer o Marta? Sí, jo permeteu-me que intervingui. És que jo ara a les 19:30 he de baixar necessàriament a davant de la porta de l'Ajuntament perquè tenim la lectura d'un manifest en suport del president Torra i, per tant, us hauré de deixar. Em sap molt greu perdre'm la intervenció, la cloenda també de la resta d'aportacions, però també la cloenda per part de l'Ole, però la seguiré, com que s'està gravant aquesta sessió, segurament la podré escoltar més endavant. Jo dir-vos que sí, que jo com a alcalde i el meu equip, d'alguna manera sí que això ens ha servit, que ens hagueu convidat a través del Pere Joan Pujol a participar en aquesta jornada, perquè això jo penso que els ajuntaments petits a vegades ho fem d'inèrcia i no som prou conscients de la necessitat d'implementar-ho en les nostres polítiques del dia a dia, perquè al final estem tan acostumats a que les coses... Hi ha altres coses més importants, més urgents, però aquesta la seguretat viària jo penso que sí que això ens ha servit per conèixer-vos a vosaltres, conèixer aquesta associació, conèixer l'altra associació que també ens ha parlat i que, evidentment, ara això ho posarem en el nostre llibre d'agenda, la nostra agenda de feines a dur a terme, sobretot ara que ens posarem a tirar endavant la revisió del planejament del poble, que ha de ser l'eina que d'alguna manera potser ens ajudi a pacificar més el trànsit a dins d'aquest municipi i alhora divulgar aquests valors que transmeteu vosaltres des de fa tants anys. I, per tant, moltes gràcies i felicitar els 50 anys de PAT i que per molts anys. Moltes gràcies i fins una altra. Moltes gràcies, Pere Maluquer, per acompanyar-nos avui. Alguna altra intervenció abans de tancar aquest debat? No? Doncs, si no hi ha més preguntes, tanquem el debat sobre la nova mobilitat d'aquesta sessió a les comarques gironines i cedim ara sí la paraula per acomiadar aquesta jornada a Ole Thorsson, expresident de PAT, qui també ens presentarà algunes interessants campanyes que l'associació PAT té en marca. Els ajuntaments on són els protagonistes. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a los que han pogut intervenir, especialment, en aquest sentit, als polítics, que està bé de tenir-lo en un petit fòrum, perquè entonces ja podem sentir no solament el que esteu fent, però també alguna d'aquestes sensacions que teniu i, evidentment, sabeu que ja podem ajudar també si això és necessari. Gràcies a la delegació de PAT en les terres gironines perquè han ja estat el motor de posar en marxa aquest debat, que és molt positiu. Una de les coses que surt d'aquestes intervencions aquí és que finalment necessitem entre tots civisme i consciència sobre què passa quan ens moverem en l'espai públic. I sembla que, com hem vist ara, amb qüestions de post-confinament, que no tots han entès el problema que realment hi ha, ni
en qüestió de pandèmia ni en qüestió tampoc de seguretat viària. Jo crec que la pandèmia ha sigut un xoc per molta gent, el confinament també. Molts han experimentat que amb menys mobilitat i sobretot amb menys trànsit, la qualitat de l'aire millora, que el soroll baixa sensiblement i els aus també ho noten. Ara ja, en qüestió dels aus, no sabem si canten més per la millor qualitat de l'aire o som nosaltres que amb menys soroll ja podem escoltar-los millor. Però està molt clar que la cosa millora amb menys ús del cotxe i la moto. Jo crec que hem escoltat molts els últims moments aquí, temps, que canvia alguna cosa, que aquesta situació de la pandèmia va a canviar el futur. Però no queda molt clar, diguem ja exactament, en què direcció anem. Una de les coses que d'este part que hem mancat és, per exemple, una recomanació en la fase post, i ho dic directament als representants municipals d'aquí, això de deixar el cotxe en casa també en aquesta situació i no correu més de 30 km per hora en la ciutat. Aquest debat està perquè hi ha algunes iniciatives, però quizás no és suficient. I això fa una reflexió que és possible que en aquest sentit d'aquí, en part, com també ha indicat l'alcalde de Pau, que hi ha una certa, o també el Javier, una certa por d'actuar. Com reacciona els ciutadans? Jo crec que hem vist ara aquí molt clarament que els ciutadans volen un canvi. I això, per això, tenim que segurament actuar amb una mica més de fermesa en aquesta situació. Hi ha, en aquest sentit, una majoria que indiquen en aquesta enquesta, 58%, quizás no és una gran majoria, però almenys és una majoria. Això està bé, que segurament o segur redueixen la mobilitat després de la pandèmia. Hem estat, durant molts anys, amb resultats d'enquestes on realment se nota que la gent és positiva en el sentit de deixar el cotxe, més transport públic, més a peu, més en bicicleta, etc. Però aquest por que estava mencionant ara ja fa que segurament les actuacions no han sigut tan ràpids com podien haver sigut. Però jo crec que de les distintes opcions que hem escoltat, tant de Girona com de Figueres, de Pau també, i que hem vist també en Barcelona, hi ha una necessitat, a més, una necessitat per l'emergència climàtica de demostrar que podem fer alguna cosa. I això tenim que utilitzar. Però hi ha una cosa, que aquest 58% que pensen canviar o possiblement canvien la mobilitat, no sabem per què. I això és una de les coses que passa en moltes coses. Fem enquestes, però en aquest cas Pat no ha pogut arribar a més profunditat, però tenim que saber més per a poder prendre decisions en funció d'això. Com tots hem experimentat millores en la qualitat de l'aire, entonces ja està clar que allà hi ha alguna cosa que tenim que fer. És per això que volen canviar alguna la mobilitat. És perquè també hi ha menys mobilitat, perquè hi ha més gent aturats, o hi ha molts que poden fer el treball des de casa, que això és el meu cas, estic molt més en casa que abans, que està molt bé. I aquest temps tenim que demanar a les administracions
que realment que estudien estas cosas y que nos lo explican. Perquè aquesta comunicació entre les administracions, els polítics i els ciutadans segurament té que millorar. Entonces, una de las cosas que también es interesante de la encuesta y que nos preocupa en PAC es que solamente o tan alt com el 50% dels participants diuen que els preocupa poc la seguretat viària. No han tingut algú en la família que ha sofert algun sinistre. I això, segurament, és necessari que demanem a els municipis que fan una mica més de presència del perill al carrer. Finalment, és molt poc que se parla d'això. No sé si és perquè, finalment, si hi ha accidents, hi ha alguna cosa que pot ser que el municipi no ha fet bé i per això és millor de no parlar de l'assumpte, però demanaria molt clarament que pensarem molt clar que hi ha massa gent que no els preocupa la inseguretat diària. I com ja anem mal de temps, jo volia en primer moment també agrair a Opinòmetro el treball de col·laboració que han fet perquè tenim totes aquestes dades a disposició. I llavors hi ha dues coses que estaria bé d'indicar. El 15 de novembre tenim el dia de memòria a les víctimes i en aquest sentit ja estem en una campanya també de demanar coses als ajuntaments. Ja ho iniciàvem amb la celebració del 50 aniversari de PAC, fa 2 anys, que el dia aquest, i si pot ser més dies també està bé, i aquest moment quizás és més important de tenir algunes manifestacions en els balcons dels ajuntaments, aunque que pot ser problemàtic si no li agrada a alguns altres ciutadans. Però, col·locar l'enllaç de les víctimes, que és l'enllaç de víctimes oficial de PAC, que també ho ha sigut durant anys de la Federació Europea de Víctimes, però sí és possible de demostrar també cara al ciutadà que realment en l'Ajuntament estem preocupats per aquesta cosa. Això és un tema. L'altre seria que ara que hem anat avançant molt en els objectius principals de la visió zero, de zero morts, zero ferits greus en els sinistres en el 2050. El conjuntament i negociació entre la Comunitat Europea i la Federació Europea de Víctimes s'intenta a veure si podem avançar aquesta visió zero a l'any 30. 2030, no 2130, perquè això seria massa lluny. Però realment de fer un extra, perquè en l'última dècada no ha hagut, ja, els efectes que esperàvem de la primera dècada d'aquest segle, que sí que s'arribava a reduir un 50%. Tenim que anar més ràpid amb això, però se trata de qüestió de vides. I en aquest sentit, si realment arribarem a llançar més la campanya, entonces ja també l'Ajuntament podria tenir un certificat que han aprovat això i que fem un esforç especial perquè podem arribar a menys sinistres, perquè hi ha una cosa, tant en Catalunya com en Espanya, com en les ciutats que he pogut mirar les dades, sí que millora el nombre de morts i ferits greus, però
augmenta contínuament el nombre de ferits lleus. I això vol dir que la gent no han après a conduir, per dir-ho d'una forma, i que són més agressius. I això és una de les coses que en part ja ens preocupa molt. Així que tots a 30 i entonces ja la cosa queda millor. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ole, pel teu comiat. Moltes gràcies a tots els assistents. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta sessió. Esperem que hagi sigut profitosa per tots. A reveure. Gràcies, a reveure. Moltes gràcies a tots. Gràcies igualment a tots. Moltes gràcies. Adéu-siau. Adéu, bona tarda a tothom. Adéu.